Poema de Catarina Araújo, de 13 anos. Sou como tu. Nasces, sobrevives, cresces, observas. Sou como tu. Optas, decides. Queres, trabalhas. Sou como tu. Amas, sofres, vives, acreditas. Sou como tu. Somos diferentes, somos iguais, somos filhos, somos pais. Eu sou como tu. Quan el pare no té pa, la canalla fa callar. I el no tenir vi encara sembla més greu. I si ni vi, se'l fa fugir. Sí, sí, quan el pare no té vi, quan ho dius, com ho dius? Doncs dic i redica quan el pare no d'allò, ni la mare ni ningú, però els ous de l'esperit van covant-se i som tan pobres com som. Som l'entorn de la barraca, som la botera de la barraca i els dies del bon sol, i de sardines també, i com m'agraden. Me'n recordo, i també me'n recordo que no havíem pas oblidat els dies de quan el pare no té pa i la canalla. La canalla és la protagonista de totes les històries amb cara i ulls. I els ous de l'esperit hi neixen, no sé quin neixen però fan. Professons que van per dins i surten a fora i tocats pel foc. Els racons dels ulls del pare i de la mare nen, i la mare que se n'alegra, i es posen divertits a cantar, que quan el pare no té allò, i com ho dic, tal com ho dic, quan el pare no té vi la canalla amb tots els ets, quan el pare no té vi i uts, i els ous de l'esperit no sé què hi neixen però fan professons que van per dins i surten a fora, i els racons dels ulls de la mare pipillegen, tocats pel foc, quan el pare no té vi, la canalla, quan el pare no té vi, la canalla fa fugir, i la canalla no s'ho fa pas dir dues vegades, i fuig, carrer avall, món enllà, mar enfora, fa les Amèriques i torna. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela astu, ez daitezela gal. Elur gainean, txorian karinek, utzitako arrasto zail, ederra bezalaxe. Txoritua noratura, biegalez airian, zer dio isiltzen denak isiltzen denian, gizon galdua, nork lagunduko, miseria sufri dutenak. Oilur, oilur, oilurrenian, maitean unzira, nik ez zaitut ikusten, ez berririk jakiten, norat galdu zira. Castilla, miserable, ayer dominadora, envuelta en sus harapos, desprecia cuanto ignora. Espera, duerme o sueña, la sangre derramada recuerda cuando tuvo la fiebre de la espada. Todo se mueve, fluye, discurre, corre o gira. Cambian la mar y el monte y el ojo que los mira. ¿Pasó? Sobre sus campos aún el fantasma yerra de un pueblo que ponía a Dios sobre la guerra. Castilla miserable, ayer dominadora, envuelta en sus harapos, desprecia cuanto ignora.